Hola, benvinguts a aquesta nova pel·lícula del cicle Dones bastant perdudes. Aquesta pel·lícula, jo penso que si no t'agraden les pel·lícules d'amor, si mai has dit a algú t'estimo, però de veritat, si no t'agrada Tolstoi i no t'agraden les grans històries d'amor, no sé, potser no és el teu lloc aquest, no? És una pel·lícula on hi ha tres personatges, no només una dona, bastant perduts, i aquest triangle del Jacques Dutronc, de Romy Schneider i Fabio Testi, jo diria que és dels més atractius de la història del cinema. I recordo, no sé, recordo moments d'aquesta pel·lícula, sobretot la primera vegada que la vaig veure, com si recordés una al·lucinació. I bueno, espero que la gent que ja l'heu vist, doncs recupereu aquesta al·lucinació, i els que no, doncs al·lucinareu.